perquè representa experiència, compromís i resultats. I al final això es redueix en que jo fon 6 anys president de la banda Primitiva, del 2008 al 2014, i fue una època gloriosa d'esta societat, una època en la que es va edificar un edifici que avui estem disfrutant, en la que els resultats artístics i culturals estigueren a l'altura de lo que s'espera d'una societat, perquè al final la meva vida ha sigut la música, ha sigut la cultura, perquè tinc experiència en la gestió, perquè tinc contactes en el món de la cultura i perquè vull una Primitiva que aspire a ampliar la seva visió futura de lo que significa una societat musical com és la Primitiva, que té més de 200 anys.